que no em puc creure que ja estiguem a l'octubre, a mitjans d'octubre. O sigui, ara sembla una iaia, però és que fa res estàvem fent recompte de què havíem llegit durant el 2021. No sé, sembla una iaia, em passa el temps molt ràpid. Lectures del setembre. Que vaig fer al setembre, la tenia pendent a la meva llista de Goodreads des de l'any 2016. Ja sé que ho dic molt sovint, això, però és que és veritat, i després no penso a fer-ho. En el moment en el que incorporo nous títols a la meva llista de coses que vull llegir, no penso apuntar-me d'on vaig treure la recomanació. Vaig agafar l'exemplar del llibre del que us vull parlar a la biblioteca de Platja d'Aro, que per cert va ser un gran descobriment al saber que amb el carnet de les biblioteques de la Diputació de Barcelona pots treure llibres a totes les biblioteques de Catalunya, que jo no ho sabia. Doncs això, que com el vaig treure de la biblioteca de Platja d'Aro, ja l'he retornat i no el tinc aquí. Es tracta de dos taüts negres i dos de blancs de Pep Coll. En aquest llibre, el Pep Coll reconstrueix a partir de testimonis que van estar involucrats en els fets una matança que es va produir a Carreu, que és un poble del Pallars Jussà, l'any 1943, en què van matar a tota una família de masovers d'una casa. En cada capítol, que està protagonitzat o narrat per un dels personatges involucrats, òbviament amb noms ficticis que el Pep Coll va canviar per no vulnerar la intimitat de ningú, se'ns van explicant els esdeveniments que van tenir lloc en aquest poble del Pallars. Com us deia, era 1943 i era un moment de la història d'Espanya on no interessava que es fes publicitat ni que la premsa es fes ressò de certes coses, perquè en teoria era una Espanya amb un règim on tot anava bé, on tothom era bo, on no passava res dolent, i per tant són uns fets que no es van conèixer, no es van donar a conèixer massa. També és cert, pel que vas llegint en la novel·la, que ni la premsa se'n va fer ressò ni la justícia sembla que s'esmercés massa a fer la seva feina. És una novel·la que atrapa moltíssim, tot i que els fets que explica, doncs saber que són reals és molt colpidor, però la novel·la t'atrapa molt. I jo crec que si sou fans de posar llum a la foscor, és un tipus de llibre que us pot agradar molt, perquè tot i que tu d'entrada ja saps el que passarà, però no saps ni en quin moment concret, ni de quina manera, ni al principi, ni qui serà, no queda gaire clar. No s'acusa ningú d'entrada, aleshores tot va sent com un misteri, no? I capítol a capítol et van desvetllant doncs més parts d'aquest misteri. I és un llibre, la veritat, que es llegeix super ràpid i que enganxa moltíssim, i que crec que reflexa molt bé la realitat d'aquelles famílies d'un ambient rural a l'Espanya dels anys 40. Però si no sou de crims, que jo per exemple, jo sóc una bleda i vaig haver de deixar d'escoltar el podcast de crims perquè després tenia por, però tot i així aquest llibre m'ha agradat molt, perquè diguéssim que sí que és veritat que explica, doncs quan passa, explica els fets d'una manera doncs crua, perquè al final doncs estem parlant de que es va encarregar un matrimoni i les dues nenes petites, no hi ha manera suau d'explicar-ho, no? Però trobo que ho fa amb molt bon to i com molt just i molt sense passar-se més enllà del que tu necessites saber. Estic molt contenta de per fi haver llegit aquest títol. M'està passant sovint que agafo, recupero títols que tenia pendents de llegir de fa molt de temps i després m'han encantat, i us diré que ha estat la millor lectura que he fet aquest mes, així que si penseu que pel tipus de llibre us pot encaixar, no la deixeu escapar, perquè realment és una molt bona lectura. El mes de febrer acabava jo de donar positiva de Covid i em van recomanar, per passar aquella setmaneta o aquells 10 dies de confinament, una sèrie policiaca de Prime que es diu Bosch.
La sèrie té diverses temporades i jo vaig veure la primera perquè és el que em va donar temps de veure durant el confinament. És una sèrie que em va entretenir molt, que és d'aquelles sèries que et permet anar fent altres coses perquè si desconnectes i tornes no passa res, segueixes entenent què està passant i a mi aquest tipus de sèries per fer determinades coses m'agraden. I després vaig descobrir que estava basada en uns llibres del Michael Connelly. Així que, com des de fa uns mesos em ronda pel cap la idea que és possible que m'hagi de començar a buscar un substitut per Harry Hula, perquè veig que doncs, el John Esbo no està per la feina, vaig provant sèries de detectius, sagues de detectius, per veure doncs, a quina em puc enganxar. I vaig provar d'encetar la lectura del primer volum dels llibres dedicats a l'inspector Harry Voss. En aquest cas vaig agafar El Eco Negro de, com us he dit, de Michael Cole. No us enganyaré, aquesta novel·la, i suposo que tota la saga, està farcida de clichés. Detectiu solitari, sense família, que s'alimenta bàsicament de cigarretes i cervesa, veterà del Vietnam i tan obstinat a resoldre els casos doncs que a vegades es pensa o gairebé actua com si estigués per sobre de la llei. La tinc descartada com a substituta del Harry Hula perquè no són el mateix tipus de novel·les. Però sí que hi he trobat un bon candidat d'entre llibres. És a dir, en aquell moment en el que se t'han passat les ganes de llegir, un llibre se t'està enquistant, acabes de llegir un llibre que t'ha agradat tantíssim que creus que t'has quedat orfa i no trobaràs cap més lectura mai més a la vida que t'agradi. Aquest tipus de lectures, que són arguments bastant fàcils de seguir amb protagonistes que te'ls veus venir, a mi em serveixen per tornar-me a enganxar amb les ganes de llegir. En aquest aquesta entrega una mica ens presenten el Harry Voss, que ens posen en antecedents, ens submergim en una història que té a veure amb el passat del Harry com a soldat del Vietnam. Ells troben un cadàver amb una canonada molt grossa i és un cadàver que resulta ser un excompany del Harry Voss a Vietnam. La investigació d'aquesta mort ens portarà a relacionar-ho amb un atracament a una sucursal bancària i res més a comentar. És a dir, a partir d'aquí ja ho tenim tot. Me'l vaig llegir molt ràpid perquè es deixa llegir en estones curtes, no? Ara 5 minuts al bus, ara 10 minuts mentre esperes no sé què i el pots anar llegint així sense perdre el fil. Per acabar el mes vaig triar acabar una saga que tenia pendent, en aquest cas la saga de Xenogènesi de l'Octavia Butler. Aquest era el primer volum, Alba, del que ja us vaig parlar, i ara vaig llegir Ritus de l'edat adulta, que és el segon volum. Aquesta història té lloc quan ja han passat alguns anys de la primera part. Coneixerem la Kim, és el primer mascle nascut de la barreja de gens humans i gens d'aquesta espècie d'extraterrestres que doncs van venir a ajudar els éssers humans quan ens vam carregar el planeta. En aquesta entrega seguim el viatge de la Kim i veiem doncs, com ell mateix ha d'aprendre a acceptar-se com el que és i també a sobreviure i superar la por i la sospita i l'odi doncs, que crea en altres persones que conviuen, amb altres éssers que conviuen amb ell. Contra tot pronòstic, suposo que perquè ja sabia a què anava, he gaudit moltíssim de la lectura d'aquesta segona part, he estat més pendent, m'he compromès més amb la trama, l'he seguit millor, m'ha seguit sorprenent moltíssim l'univers que crea aquí Octavia Butler. La veritat és que per mi ara ha cobrat sentit haver-se llegit la primera part perquè m'ha servit per disfrutar molt més de la segona. I no sé si és perquè també potser els temes o la manera com es tracten els temes en aquesta segona part m'han enganxat més que la primera i ha sigut una lectura molt més gustosa del que va ser la primera part, que no em va acabar de convèncer. La veritat és que estic molt contenta d'haver llegit la segona part. De fet, estic molt contenta que me'l regalessin junts, perquè és possible que si m'haguessin regalat el primer i no hagués tingut el segon, després de l'experiència del primer no m'hagués llegit el segon, i en canvi així doncs ja que el tenia sí que el vaig voler llegir i m'ha agradat molt.
I fins aquí el que va ser el mes de setembre. L'octubre pinta molt millor. Crec que estic fent un bon octubre lector, però encara queda molt, perquè ara que gravo aquest vídeo doncs encara queden molts dies d'octubre. Però sí que tinc moltes ganes de veure què dona de si el Llegeixo Autores Octubre i també el Víctor. Ens veiem aviat. Adeu!